Benvolguts companys i companyes. Em sap molt greu haver-vos d'anunciar, com ja segurament haureu vist, l'ajornament de la celebració dels 25 anys de col·legi, prevista per demà, fins més endavant quan les condicions sanitàries així ho aconsellin. Tot i que la nostra història com a corporació comença el 1863 amb l'Associació d'Enginyers de Barcelona, continua després el 1905 amb l'Associació de Peris Industrials i finalment acaba com a Col·legi de Catalunya i Balears el 1958, els darrers 25 anys com a Col·legi de Barcelona marquen tota una època. Des de la seu de Consell de Cent, on som ara, va iniciar-se un projecte de col·legi democràtic, modern, participatiu, proactiu i connectat amb la societat, del qual vosaltres en sou corresponsables i per això us en donem les gràcies. I com sempre hem fet, durant la nostra dilatada història, no defallirem i continuarem lluitant per afrontar les adversitats vinguin d'on vinguin, ja que portem l'esperit de lluita en el nostre ADN. Continuarem construint una corporació moderna i que segueixi els ritmes dels temps per arribar a ser el col·legi de referència de l'enginyeria a Catalunya. Però ara estem en uns moments complicats, molt complicats. Enginyers BCN, com la majoria d'empreses i institucions, és com un vaixell que està enmig del mar en una gran tempesta. Però nosaltres podem estar relativament tranquils, perquè tenim una bona nau, una bona tripulació, una bona brúixola per no naufragar. Però el que és més important encara, tenim la confiança, el convenciment i la il·lusió de sortir-nos-en, com sempre, tots junts. Així doncs, seguim.